Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Bé, jo crec que aquesta seria una bona oportunitat per a que l'Ajuntament d'Algemesí prenguera iniciativa, no per a que imposarà res, perquè he començat dient que a nosaltres no ens agrada ni imposar ni prohibir res, però jo crec que parlant la gent pot entendre's i seria una bona manera que l'Ajuntament prenguera aquesta iniciativa i sentarà totes les parts en una taula i intentarem arribar a un acord en pro, entenc jo, del bé comú. Jo no m'han d'explicar el que és la Setmana de Bous, no m'han d'explicar l'esforç o els esforços que fan els cadafalers. Jo vinc de família de cadafalers, mon pare ha sigut cadafaler 24 anys i sé com es viu la festa i jo l'he viscuda sempre a la mateixa, no diré devoció, però sí a la mateixa alegria perquè m'ha agradat sempre anar als bous, però és una qüestió d'evolució, simplement. És a dir, en el Partit Socialista cada vegada hi ha més gent que s'ha qüestionat aquest tema i cada vegada hi ha més gent que opina el que jo he plantejat abans. És a dir, que pot mantenir-se la festa, que poden mantenir-se les 2 nits de becerrades sense necessitat que l'animal siga banderillat i se li doni una estocada que el porti a la mort. No he escoltat ni avui per part del Partit Popular ni en cap altre fòrum on els pro-becerrades no varen voler participar cap argument de pes que defensa les becerrades tal com estan plantejades ara. Arguments de pes per a modificar-les n'hem escoltat així per un tubo, però argument de pes per a mantenir-les jo no n'he escoltat encara cap, per a mantenir-les tal com estan. Crec sincerament que no és ningú desgavell fer la modificació que demana la moció, que és simplement retirar les banderilles i l'estoc i que es permeta que puguen continuar celebrant-se aquests 2 espectacles de becerrades i que els aficionats a la tauromàquia que ho desitgen puguen continuar practicant-la i disfrutant-la sense la necessitat de maltractar un animal de manera totalment absurda i que, com ha dit abans Asensio, no es porta a ningú lloc. Aquesta és la nostra posició. Pensem que és de sentit comú, pensem que serviria per a millorar la festa dels bous i el nom d'Algemesí, sobretot a nivell estatal, quan ve aquesta setmana i quan venen aquests 2 dies, són portada en televisions d'àmbit nacional i en diaris d'àmbit nacional per qüestions que no són agradables i, repetisc, és una mesura que pot aconseguir un gran consens, que pot assolir un gran consens i que pot contentar a totes les parts. D'una banda, eliminar el maltractament a l'animal i d'altra banda garantir que continuen celebrant-se les becerrades i que els aficionats a la tauromàquia puguen seguir practicant-la i gaudint-la. Gràcies.